Qui ens havia de dir que això passaria, oi? Doncs sí, està passant. Està passant que hem estat capaços d'adaptar-nos a un confinament. Que entre tots estem lluitant per fer més plana aquesta corba. Que una abraçada és el millor abric. I que somio amb aquell cafè que tantes vegades et vaig ajornar. Està passant que som més solidaris. Que junts som capaços de superar el que no ens imaginàvem. Que darrere de les mascaretes hi ha somriures. I que la veïna que li feia por al Joan ara és com de la família. Està passant que molts no s'aturen. Que tenim cura els uns dels altres. I que, de cop i volta, aquesta música ens fa lliures. Està passant que seguim sentint i estimant. I que sí, als centres sanitaris cada dia n'hi entren molts, però també en surten molts. Així que agafa forces, pare, que aquí fora tothom està fent el que s'ha de fer. Ens en sortirem. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs.